Buenos días, buenas tardes a todos y a todas. Soy Laila y les hablo desde Melilla. Bueno, esta semana queríamos mencionar, ¿no?, que el día 8 de septiembre fue el Día Internacional de la Alfabetización. La semana pasada empezaron las clases en Ceuta y Melilla para los colegios y esta semana pues han empezado también en el resto de la península. Y bueno, queríamos contarles el hecho de que muchísimos niños, la mayoría de los cuales tienen origen marroquí, pero que muchos de ellos han nacido aquí o muchos de ellos llevan muchísimos años aquí, pues no han podido acceder al derecho, no han podido acceder a la escuela y por lo tanto no han podido ejercer el derecho a la educación que contemplan todos los pactos internacionales y la Convención del Niño. Denunciar que esta situación no solamente se produce en estos dos enclaves fronterizos que son Ceuta y Melilla aquí en España, sino que también en muchos otros sitios en los que, por ejemplo, hay campos de refugiados, como en Lesbos, cuando se podía ir al colegio, porque ahora ya no, las circunstancias ahora ya son peores, pero cuando se podía ir al colegio también había muchos menores que no accedían al colegio. Es decir, la vulneración del derecho a la escolarización de las personas migrantes, las personas refugiadas es constante. Y ese es un tema que muchas veces se nos escapa y nos pensamos que las personas pueden simplemente estar o en campos de refugiados o simplemente vivir de forma invisible, como pasa aquí en Ceuta y Melilla, y tenemos que conocer todos o tenemos que denunciar que hay derechos que se tienen por encima de la condición administrativa en las que se esté, como es, por ejemplo, el derecho a una educación obligatoria y gratuita, como mínimo a los menores de edad o los menores de 14 años. Así que, bueno, esto es lo que queríamos poner en denuncia esta semana. Bueno, buena semana y hasta la semana que viene. Hola a todos y todas, soy Paula y os hablo desde Patra en nombre del equipo de voluntarias y voluntarios que os queremos mantener informadas de la situación actual. Continuamos con nuestras actividades diarias como la distribución de alimentos y la asistencia médica. Seguimos también con partidos improvisados cada miércoles y compartimos risas y charlas con los chicos. Una semana ha pasado desde la intervención de la policía en las fábricas y uno de ellos sigue detenido en la comisaría, sin conocer sus derechos y sin haber consultado aún a un abogado. 4 de ellos se encuentran en el campo de detención de Corintos, a la espera de una respuesta debido a la petición de asilo. Un largo mes privado de libertad les espera por una simple respuesta burocrática. 2 de los chicos fueron liberados por motivos de salud que hasta ahora desconocemos, siendo dejado en libertad con un simple papel escrito a mano, en un idioma para ellos desconocido y sin información clara de lo que va a pasar. Por otro lado, la policía de Ancona hace una semana encontró un chico muerto en uno de los barcos que llegó desde Grecia y hasta el momento no hemos descubierto de quién se trata. Creemos que este es un buen ejemplo de los riesgos que estas personas enfrentan, paradójicamente, para sobrevivir. La persecución policial en el puerto sigue siendo una rutina diaria para los chicos que cada día reflejan las consecuencias en su propia piel. Por parte de la municipalidad hemos recibido la noticia que la próxima semana contaremos con más porciones de comida para las fábricas. Hola, bona nit des de Mitilini, Lesbos. Ara mateix fa una setmana de la nit del 8 al 9 de setembre, la nit en què Moria Camp, el camp més gran de refugiats d'Europa, va prendre foc i va quedar en cendres. Tot això va sorgir a causa de la identificació del primer cas positiu de coronavirus a dins del camp. Això va passar el dia dilluns.
Després de la identificació d'aquest primer cas, hi van haver aparentment alguns contagis. Aquestes persones contagiades, identificades també com a positives de Covid-19, van ser aïllades, entre cometes, en una tenda a dins del camp de Mòria. Les autoritats anomenaven aquesta tenda com la clínica d'aïllament, però aquesta clínica d'aïllament estava situada a dins del camp, a la mateixa proximitat de les altres tendes que la resta d'estructures del camp. Les persones habitant a dins del camp, que feia 6 mesos que estaven confinades, des del dia 15 de març, mai Mòria va obrir o va desconfinar l'espai, tenien por de la situació perquè, evidentment, els contagis amb aquest virus són molt ràpids i les condicions de Mòria són òptimes per incubar aquest virus amb la major rapidesa i facilitat possible. A més de les condicions higièniques, les condicions d'habitatge, com viuen la gent amuntegada els uns als altres, el munt de gent que viu dins de cada tenda i el contacte que té tothom amb tothom, era impossible evitar una expansió. Dins d'aquesta confusió, aquesta ansietat, aquest terror, aquesta tensió, la nit del 8 de setembre, nosaltres, per exemple, des de casa rebíem missatges a grups de WhatsApp que tenim amb diferents col·lectius de persones vivint al Camp de Mòria, on aparentment es parlava d'algun tipus de protesta, hi havia baralles, i de sobte van començar a parlar d'un incendi a la zona de la clínica. Volien cremar la zona de la clínica perquè aquesta zona no existís més i les autoritats es fessin càrrec, es fessin responsables de les persones positives, les portessin a l'hospital i almenys protegissin d'alguna manera la resta del camp de ser contagiats. Bé, es desconeix si va haver diversos incendis simultanis, qui va ser que va provocar l'incendi, no entra en aquests temes. El cas és que aquella nit també feia molt de vent i els incendis es van expandir amb molta rapidesa, rodejant tot el Camp de Mòria i portant les flames cap a l'interior. Durant bastantes hores ens van començar a avisar de l'incendi a les 11 de la nit, més o menys. Fins les 3 de la nit la policia va estar retenint la gent a dintre sense deixar-lo sortir, fins que en un moment algun espai va explotar i explotar com que al cremar van saltar parts de l'estructura i van arribar a l'altra banda de la carretera. Per tant, el Camp de Mòria cremava per un costat, l'altre costat també estava en flames i la carretera on es trobava la policia estava entremig dels dos espais cremant. En aquell moment la policia va pujar els cotxes i van marxar i va ser quan la gent va començar a poder sortir corrent en la desesperació, enmig d'un munt de fum, amb avalanxa pels dos costats de la carretera, cap als boscos, cap al poble de Mòria i cap a on van poder. En aquell moment hi havia diverses persones entre nosaltres amb cotxes que van fer un munt de viatges agafant a gent i portant-los cap a... allunyant-los al màxim possible de la zona. A partir del matí següent, la zona identificada on es van trobar el major nombre de persones era, per una part, a la carretera que connecta Mitilini amb Penelluda, que és una carretera que està paral·lela a la costa. Allà més o menys s'hi trobaven unes 3.000-4.000 persones. Després a la carretera que connecta Penelluda amb l'entrada de la carretera de Mòria Camp i tota la carretera de Mòria fins a més o menys 1 quilòmetre del camp, que és tot el que es va apartar la gent. En total, no sé, calculem més o menys, així a tiro hecho, que hi havia igual, com a molt, unes 7.000 persones. Durant els dies següents, tota la gent que estava
A la zona de Penelluda, tota la gent que estava a la carretera de Mòria ha sigut desplaçada cap a la carretera entre Mitilini i Penelluda, que és on es troba ara el major nombre de persones, custodiades per 2 blocs de policia a ambdós costats de la carretera. De les altres persones, de les altres més o menys 7.000, 8.000, que en teoria vivien al camp, perquè tot i que el camp era per 3.500 persones, a dins n'hi vivien 13.000, no se sap res. No hi ha números, no hi ha cap altra localització, cosa que ens sembla molt estranya. No sé, perquè nosaltres estem en contacte per la manera que tenim de treballar, els col·lectius dels que formem part, amb moltes persones vivint a dins del camp, no totes de la mateixa zona, no totes de la mateixa comunitat, per tant ens sembla gairebé impossible el fet de que no haguem rebut cap notícia de ningú que no estigui a la zona de la carretera, però no se sap res més. Parlant una altra vegada de la zona de la carretera, que dic que estava custodiada per la policia, en aquesta zona les persones estan vivint ara des de fa una setmana sense parets, sense sostre, sense cap tipus d'estructura sanitària com atenció mèdica o lavabos, sense aigua i sense menjar. No només no poden abandonar la zona, sinó que l'accés està prohibit a qualsevol tipus de suport de l'exterior. Diferents petits col·lectius autoorganitzats, com per exemple No Border Kitchen, és una cuina, Saporeac, una de les ocupes que està a la ciutat, nosaltres, Wish, altres col·lectius que treballen amb dones, hem estat intentant proporcionar ajuda directament a la zona. La policia, i no només, també els locals, sempre ens han posat difícil l'acció o tallant les carreteres i que, per tant, des de Mitilini fins poder entrar a la zona de la carretera, que normalment són 2 quilòmetres, 5 minuts amb cotxe, havíem de fer el tomb gairebé a la meitat de la illa, passant pel nord, fent que el camí entre la ciutat i la zona afectada fos 1 hora i mitja. I després, un cop arriben allí, no ens deixaven accedir a l'interior amb cotxes, furgonetes o el material que estiguessin portant a vegades. Per tant, l'estratègia més ha sigut, perquè nosaltres seguim creient en el suport que volem proporcionar, havent d'accedir a la zona carregant bosses, carregant ampolles d'aigua, carregant motxilles, carregant bolquers, carregant compreses, sabó, tovalloletes, menjar a pes per camins de la muntanya, intentant evitar aquests controls de la policia. Les autoritats, l'Estat en si, no han proporcionat cap tipus de resposta. Les persones han estat abandonades a la seva sort i impedint que elles mateixes poguessin ser autònomes i trobar un nou funcionament, un nou mètode de supervivència. L'únic en el que les autoritats han centrat el seu esforç ha sigut en mantenir tancades les fronteres de la fortalesa d'Europa i en construir un nou camp que està prenent lloc en una antiga base militar en desús. Construir un nou camp provisional. Totes sabem que la paraula provisional aquí a Lesbos pot durar anys. En aquest camp s'estan construint tendes, s'estan muntant tendes, en tot cas no suficients, no prous com per allotjar a totes les persones que ara mateix s'han quedat sense un espai on viure. I a més, és un camp que té la intenció de ser un camp tancat, és a dir, un camp on la gent que hi entra no hi pot sortir, i així ha estat declarat per contactes que tenim que han entrat al camp i que no tenen cap mena de possibilitat de sortir del camp. Aleshores, l'entrada al camp de moment s'està fent de manera voluntària. Dic voluntària entre moltes cometes perquè hi ha organitzacions que, treballant per l'exèrcit, treballant per les autoritats, es desplacen a la zona de la carretera i a través d'amenaces convencen d'alguna manera a les persones a entrar
al camp pel seu propi peu, com per decisió pròpia. El que se'ls està dient a les persones que estan a la carretera és que si no entren al camp s'aturarà totalment el procés de petició d'asil i poden ser deportats directament, no tindran oportunitat de poder recomençar d'obrir el seu cas o de fer l'entrevista. Entre d'altres coses, com que al camp hi ha lavabos i electricitat, que allí podran obtenir menjar i aigua, que tenen una tenda per ells i la seva família amb tota la comoditat, que tenen productes higiènics, que tenen accés a lavabos. Tot això és mentida, ha estat totalment desmentit pels contactes que tenim a dins, que ens avisen que només hi ha una zona amb electricitat i que, per tant, poder accedir allí per tenir bateria al mòbil, per exemple, per comunicar amb familiars, per comunicar amb altres persones, per comunicar la situació, és impossible i provoca baralles, que només obtenen aigua i menjar una vegada al dia i, a més, també han de seguir fent cues, que no hi ha lavabos, és a dir, sí que n'hi ha, però no per tothom, i, a més, no hi ha una diferenciació de lavabos per homes i dones, el que fa que les dones tinguin un accés molt complicat als lavabos, tant als lavabos com a les dutxes, de les que no poden fer ús fins tard a la nit, on només les dones hi van per poder ser protegides d'alguna manera per la foscor, per no ser vistes pels homes. A més d'això, tampoc hi ha hagut distribució ni de roba, ni de productes higiènics, ni de mantes, ni de matalassos o un espai on poder dormir més que la tenda. Recordo que el camp de Mòria va ser cremat i les persones van poder sortir en estampida tan bon punt com la policia va obrir. Per tant, ningú va poder agafar motxilles, bosses, tendes o cap de les seves possessions en aquell moment. Les persones que es trobaven a la carretera durant aquests últims dies, a més, hem vist que s'han mobilitzat en diferents manifestacions que han estat fortament reprimides per la policia amb gas lacrimogen, creant greus problemes tant epidèrmics a la pell en infants com en la salut respiratòria de moltes persones que ja tenien malalties cròniques. Les persones que s'estaven manifestant, tot i no tenir aigua i no tenir menjar, deien que no volien aigua, no volien menjar, el que volien és llibertat. Em sembla denigrant, em sembla insultant la resposta o la no resposta que està donant Europa a aquesta situació, que és cap ni una. Centrar esforços en mantenir a la gent en una carretera durant una setmana quan hi ha solucions, mantenir esforços en mantenir la frontera tancada, en construir un camp tancat, és a dir, una presó, en no facilitar una organització, en no facilitar un accés de menjar i aigua a la zona, etc. Hi ha la notícia ara, que s'està rebent com una gran victòria, que alguns països volen acceptar refugiats. Per exemple, Alemanya deia que pot acceptar 400 persones. Això no és una victòria. 400 persones, si tenim en compte que al Camp de Mòria n'hi havia 13.000, és un número molt petit, i si tenim en compte que a la illa de Lesbos no només hi ha el Camp de Mòria, sinó que existeix el camp de Karatepe, Megalaterma i Pikpa, és un número encara més petit. I no només existeix Lesbos, estan les moltes altres illes gregues, el continent de Grècia, està Sèrbia, Macedònia, està Itàlia, està Espanya, i hi ha una crisi migratòria brutal des de fa molts anys a tot el món. Aleshores, el fet que Europa estigui responent amb un acord de transferència de 400 persones no és suficient. A més, aquestes persones, això, part positiva, igual de tota la història d'aquesta desgràcia mundial, és que 400 menors no acompanyats han sigut transferits del Camp de Mòria a altres països, però, com dic, no és una resposta suficient. Hi ha diferents col·lectius que de moment ens estem coordinant d'alguna manera per poder accedir a la zona, com deia abans, a proporcionar ajuda. Majoritàriament són
diferents col·lectius autoorganitzats que repartim aigua, menjar, productes higiènics de primeres necessitats, així com pasta de dents, raspall de dents, tovalloletes, sabó, xampú, compreses, bolquers per infants. Ara també roba, perquè com deia, molta gent no va poder agafar cap material de les seves tendes abans de marxar, mantes i tendes. Tot i això, la coordinació és complicada perquè en un estat d'emergència on hi ha tants grups diferents que tenien accions de treball molt diferents a les que es necessiten suplir ara, que a més la urgència i la necessitat és constant i que a més tot canvia cada dia perquè les persones no estan al mateix espai, la policia les ha desplaçat durant tota la setmana, ara estan retingudes a dins, ens bloquegen els accessos. Per tant, la situació és una mica com dia a dia, quasi et diria hora a hora, entendre què es pot fer, per on es pot fer, com ens podem organitzar, quin material hi ha disponible i com es pot accedir a la zona bloquejada per fer arribar aquest material. Suposo que una mica responent a la pregunta que tothom deu tenir en ment, que és com puc ajudar en aquesta situació. A veure, és molt complicat. És a dir, sí, aquí hi ha una situació d'emergència i es necessita suport, el que passa que, per exemple, un suport físic, és a dir, desplaçar-se ara mateix a la illa sense conèixer les distàncies, sense conèixer les persones, sense conèixer col·lectius, sense conèixer quin és el significat de cada cosa en aquest espai, no té molt de sentit perquè és molt complicat ja d'entrada entendre la situació i poder respondre a aquesta, inclús havent estat aquí un munt de temps, com per poder fer-se una idea de què es pot aportar, com i a on, quan es desconeix totalment l'espai. Suposo que el suport moral sempre ajuda, tant a nosaltres, persones en cooperació, activistes, humanitaris, voluntaris, whatever, com a les persones refugiades que s'estan trobant ara mateix en aquesta situació desesperant, aporta una escalfor que és necessària. Ajuda econòmica sempre està benvinguda perquè en aquesta situació d'emergència doncs, tothom ha hagut de trobar respostes ràpides i la majoria passen per comprar material, per obtenir recursos que es necessiten al camp i que no està aportant cap govern o autoritat. També m'agradaria donar una mica el toque, posar l'alarma en el fet de que hi ha molts projectes, molts col·lectius, molta penya implicada que ens estem deixant la pell i que ens va molt bé rebre aquest suport econòmic, però també m'agradaria dir que hi ha moltes ONGs que tenen gran repercussió, que estan rebent grans quantitats de diners i que no estem veient respondre de cap manera en aquesta situació. No les hem vist cap dia sobre el terreny ni cap dia en funció de denúncia cap a les autoritats cara a aquesta gran catàstrofe que està succeint. Aleshores és una mica més com, sempre que hi hagi suport econòmic, que em sembla important i necessari, informar-se també de quines són les accions que està fent aquesta ONG, aquest col·lectiu ara mateix, quin és el suport econòmic que pot necessitar i per què. És a dir, que no hi hagi tampoc una por a preguntar, a informar-se abans d'enviar diners a mansalva a algunes organitzacions que al final inflen els seus sous a costa de catàstrofes. Després diria que el canvi no és només mirar ara cap aquí perquè hi ha hagut una gran desgràcia, perquè aquesta desgràcia existia abans de l'incendi. Mòria estava cremant des de feia molts anys. I no només és Mòria, com he dit abans, són molts altres espais. Per tant, a part de, no sé, intentar que això sigui un tema de conversa, intentar compartir, republicar totes les entrevistes, imatges, articles que es puguin donar visibilitat al conflicte, diria també, no sé, ser una mica conscients de que el problema no només és Mòria, està a tot arreu, com acabo de dir i com he dit abans,
i està tot arreu vol dir que moltes vegades també existeix allà on vivim, totes i tots. És a dir, al nostre barri també hi ha gent que pot necessitar suport i per mi el més important és un canvi estructural general, és un canvi del sistema i això només pot passar per autoorganització, per suport mutu, per crear xarxes de confiança i per canviar una mica la manera de percebre i de treballar amb les persones que tenim més a prop i eliminar el racisme d'una vegada per totes, perquè si no, no sortirem d'enlloc. Bé, moltes gràcies per escoltar. Una abraçada molt forta i seguim en contacte per noves actualitzacions. Hola compañeras, buenas tardes. Aquí seguimos en Bosnia con la No Name Kitchen y la situación aquí no termina de mejorar, sino todo lo contrario. Y voy a pasar a relataros lo que las compañeras Hanna, Stephanie y Marión nos relatan, nos cuentan desde Bihać. La semana pasada la entrada del campo de Bihać se convirtió en un campamento para más de 5 familias y una docena de jóvenes, entre los que también había menores. Algunos de ellos acababan de ser víctimas de una devolución en caliente desde Croacia a Eslovenia. Cuando pidieron ser readmitidos en el campo, les dijeron que tenían que pasar por unas normas estrictas de cuarentena. Pero la falta de habitaciones disponibles en el campo representaba que 40 personas se tenían que quedar 14 días recluidas en 2 contenedores. Los que aceptaron estas condiciones seguían esperando ser admitidos afuera, a las puertas de la valla. Una mujer, madre de 2 niños, nos contó cómo había sido su día a día esta última semana. Dijo que la policía les despierta cada día alrededor de las 5 de la mañana al grito de «¡Moveros! ¡Fuera de aquí!», bajo la mirada de los guardias del campo. A menudo les queman las tiendas de campaña, sus pertenencias y sus zapatos. Así, el grupo tiene que huir y volver más tarde cuando todo esté más tranquilo y sea más seguro. A su alrededor, algunos hombres aprovechaban entonces para hacer la siesta. Luego, por la noche, se tendrían que quedar despiertos para proteger a sus familias de los ladrones. Otra mujer, madre de 6 hijos, no puede amamantar a su bebé de 3 meses porque no le queda leche. Aún así, lo sigue intentando. Lleva 2 años en la carretera y nos dice: los últimos 2 meses han sido los peores. Antes, el problema eran las carreteras. Ahora en Bosnia, el problema son las personas. En cuanto a la distribución de alimentos, nos permite repartir entre 15 y 25 paquetes de comida cada día con cosas básicas como arroz, harina, aceite, salsa de tomate y verduras. Cada paquete es para 5 personas y para 2 días, así que podemos llegar al menos a 60 personas cada día a un coste de 5 euros por paquete. Cocinar puede llevar mucho tiempo cuando cocinas con un pequeño fuego, pero la gente habla de hacer sus propias recetas, aunque sean recetas simples, como el pan parata, y se lo toman como un momento de convivencia y de compartir. Es impresionante ver a los chicos girar a la masa de la parata en el aire. Continuamos recogiendo informes de violencia en la frontera. Todos los días nos encontramos con gente que quiere compartir sus historias y que está desesperada porque la Unión Europea les escuche. Cada vez escuchamos más relatos que explican cómo las autoridades croatas roban y queman los zapatos y en consecuencia también aumentan las heridas causadas por caminar largas distancias con los pies descalzos. También es muy alarmante el incremento de informe de mujeres y niñas que dicen haber sido cacheadas por agentes masculinos, así como de personas a las que le han robado toda su ropa. Entre los casos médicos que hemos visto últimamente está el de un hombre que tiene un grave problema de visión. En algunos países lo considerarían ciego. Gracias a la colaboración con la organización humanitaria Fresh Response, pudimos conseguir unas gafas especiales que le hicieron en una óptica excelente y generosa de Sarajevo. Además, hay muchas personas con heridas infectadas
y estamos gastando mucho material de primeros auxilios. Por desgracia, tenemos prohibido practicar primeros auxilios directamente, así que distribuimos el material necesario para que ellos mismos se laven y venden sus heridas. Esto resulta evidentemente más caro que proporcionarles directamente primeros auxilios, y para nosotros es muy difícil conseguir suministros fuera de Bosnia, por lo que las donaciones económicas para estos son muy bienvenidas. Y bueno, compañeras, esto es desde lo que nos cuentan las compañeras desde Bihać, aquí en Bosnia, y nos escucharemos nuevamente la semana que viene. Un fuerte abrazo y hasta pronto. Hola, buenas. Soy Bárbara Bécares y os hablo desde Nonin Kitchen. Los que seguís este podcast habitualmente ya sabéis que Nonin Kitchen es una organización independiente que está situada en diferentes puntos fronterizos, a las afueras de la Unión Europea o dentro de la Unión Europea. Y os voy a contar cómo está la situación actual en Bosnia, en Velika Kladuša en particular. Es un pueblo que está pegadito a Croacia. Croacia es Unión Europea. Entonces muchas personas están ahí con el objetivo de conseguir llegar a la Unión Europea y poder pedir asilo. No sé si sabéis, supongo que si estáis escuchando ya estáis enterados. Es muy difícil conseguir asilo cuando estás fuera de la Unión Europea, es prácticamente imposible, o conseguir una visa para viajar de forma legal y de forma segura. Entonces eso lleva a que haya personas que se arriesguen la vida para cruzar fronteras y poder llegar a un país donde pedir el asilo. Y ahí sí que tienen el derecho de que se tramite. El problema es que Croacia o Eslovenia están constantemente, como venimos reportando desde 2017, rompiendo las normas, la legislación, y lo que hacen es, en muchísimas ocasiones, cuando se encuentran dentro de su territorio con alguien que es migrante y no tiene papeles, lo deportan de forma ilegal y en muchos casos con violencia, y la violencia continúa siendo muy grave hacia las personas refugiadas y ahí llegan de vuelta a Bosnia. Bueno, en Velika Kladuša las últimas novedades son terribles. El día 15 de noviembre, si nada cambia por tema del coronavirus, va a haber elecciones locales en los diferentes municipios. Eso está haciendo que los políticos, como siempre, están utilizando a los migrantes como medida de arrojo entre unos y otros. Entonces están difundiendo muchísimas informaciones totalmente falsas y al mismo tiempo vienen los políticos y ofrecen las soluciones, que es algo que no es nuevo en Bosnia ni es nuevo en ningún lado, ¿no? Creo que nos suena a todos. El asunto es que se está ejerciendo muchísima presión sobre las personas refugiadas y eso lleva a un maltrato inmenso dentro de la misma Velika Kladuša. Una de las medidas, de las decisiones tomadas a nivel cantonal, allí un cantón es como digamos aquí una provincia, una comunidad autónoma. A nivel cantonal se ha decidido que no pueden entrar nuevas personas a los campos de refugiados. Es decir, que aunque un campo de refugiados esté por debajo de su capacidad, no puede recibir a nadie nuevo. Eso deja que solo pueden recibirlo en uno que se llama Lipa, que está a las afueras de todo, muy alejado y en un sitio totalmente embarrado y en unas condiciones pésimas. Es el único que puede recibir más gente, pero está por encima de sus capacidades. Los demás están medio vacíos o con poca gente, pero la gente está durmiendo fuera en las calles. En Kladuša calculamos que habrá unas 2.000, 1.800 personas durmiendo en la calle. Nosotros estamos dando comida para unas 1.200 a la semana a través de un sistema de damos cupones y la gente va al supermercado a comprar con esos cupones. Y necesitamos dinero para poder llegar a más personas porque cada día vemos más. Luego está haciendo mucho frío por las noches, la gente está pasando frío y otro problema que hay es que las autoridades no quieren a personas migrantes o refugiadas caminando en los núcleos urbanos. Entonces, ¿qué pasa? Que las personas se van a esconder a los bosques porque al final no tienen a dónde ir. Si van a cruzar hacia Europa, Croacia los deporta y los golpea, ¿no? No pueden moverse en autobús por el país y están en Kladuša intentando poder escapar. Pero no quieren tampoco que estén en Kladuša, entonces lo que están haciendo las autoridades es que si encuentran a alguien, los agarran y se los llevan a sitios remotos donde no hay acceso a tiendas, ni a agua, ni a transporte, y que están lejos de la frontera. Entonces los llevan o bien a Lipa o los llevan a un lugar llamado Otoka y los custodian para que no puedan escapar de allí. Entonces la gente está escondida para que no les suceda eso. Y entonces muchísimas personas, casi todos, están durmiendo en bosques escondidos, llenos de humedad. Los bosques, pues al final hay mucha suciedad. Y hay otro problema inmenso que a mí me angustia muchísimo y es la falta de acceso a agua limpia. La Nonin Kitchen comenzó en Bosnia ofreciendo duchas
diarias, durante muchas horas todos los días, que yo me encargué de eso durante muchos meses, y ofrecíamos duchas de agua limpia y ofrecíamos agua para que la gente pudiera beber, pudiera cocinar y para que la gente pudiera lavar su ropa. Y lavábamos la ropa además de todo el mundo. Y a mí ese proyecto me encantaba porque veías a la gente limpia, a gusto, cómoda y pues mucho más sana. Ahora se ha cortado, aparte que ya hace tiempo que nos cortaron las duchas a nosotros, se han cortado el agua de las fuentes. En muchas mezquitas también han cortado el agua a las mezquitas. Si las autoridades se enteran de que algún vecino tiene como una manguera o un grifo externo para que alguna persona refugiada vecina que esté viviendo cerca agarre agua, les cortan esa fuente, les cortan esa manguera. Eso quiere decir que muchísimas personas no tienen acceso a agua limpia. El río es un vertedero casi, el río está sucísimo porque es lo que usa mucha gente para lavar su ropa o para lavarse ellos. Entonces, lo que hay ahora mismo son unas enfermedades en la piel inmensas, que son enfermedades totalmente tratables, si se tratan a tiempo no sería nada, ¿no? Pero entre los mosquitos, la humedad, la suciedad y la falta de acceso a salud, a servicios de salud, hace que la gente tenga unas enfermedades de la piel inmensas, tremendas, dolorosísimas y horribles. Esto es todo y nos mando un saludo desde Velika Kladuša.